Un dia com avui, el 25 de novembre i tots els dies, el que no hem de perdre la mirada i el que no hem de perdre del punt de vista és la situació de les víctimes i com a tal el que cal fer sempre és recordar-les i mirar aquest tema sempre des d'aquesta vessant. En el que va d'any portem comptabilitzats un total de 89 feminicidis, una xifra alarmant de dones assassinades, classificades atenent a diversos paràmetres que depenen de si la seva relació era més o menys estreta amb el seu assassí, que sempre ha sigut un home que deia estimar-les. Comptabilitzem 44 feminicidis íntims oficials, 3 feminicidis íntims no oficials, 4 feminicidis no íntims, 18 feminicidis familiars, 3 feminicidis per prostitució, 6 feminicidis no classificats per manca de dades suficients, 89 víctimes mortals en total, sense comptar les dones que encara estan desaparegudes, les que han sobreviscut i tindran seqüeles de per vida, les que encara pateixen un silenci perquè no veuen una via d'escapatòria, les que es veuen obligades a deixar els seus fills en mans dels seus marits maltractadors per ordre judicial o les que han de patir el dol de l'assassinat dels seus fills o filles a mans de la seva parella o exparella. Malauradament, aquesta xifra no és definitiva i quan s'acabi l'any segurament haurà pujat. Tenim la mirada fixada en la lluita per l'erradicació de la violència envers les dones. Ens hem dotat de totes les eines que s'han posat a l'abast. Tenim una regidoria de la dona, una casa de les dones, som Ciutat Violeta, estem adherides al Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista i a la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere de la Diputació de València. Perquè estem en un bon camí, però el que no cal oblidar és que ens queda molta feina per fer erradicar aquesta xacra i per a que cap víctima no estiga ni se senta sola. El nostre vot serà a favor.